Hola. Avui estem a Central Park. Bueno, ja hi havíem anat altres dies, però és primavera i està més verd i hi ha més gent avui. Aquí a mica. I bueno. Bueno, ja veus lo verd que està. I el munt de gent que hi ha asseguda per allà amb mi. Quan entres aquí de dins, no pareix que estiguis enmig de la ciutat. I bueno, ja et senta el parc en primavera.